amb bigoti o sense, sempre has donat la nota. Una darrere l'altra, i sempre posant la pota. Deixa el partit venut, i Neàpolis ben buit. Un recorregut nefast. Tomàs, t'has ben lluït. Ens deixa un peix gros, pare de governants i tripartits, que ha enganxat a la poltrona, s'ha ben picat els dits. Molts anys aquí dalt fent el préssec, t'hem criticat i dit de tot, però quan veies la nòmina cada mes, se t'oblidava tot de cop. Dobbiamo la diabla som sina charmiga verser. Satiriska verser om lokalpolitiker. Och medan de dansar på scenen och läser verserna så har vi alltså lokalpolitikerna här uppe på balkongen som lyssnar och får ta emot. La comissione del protocol al vot del poble ha retornat. Villanova i la zona es ballar una pavana que és un ball de qualitat.